L'associació Padre Montalvo per a nens sense llar és un centre d'acolliment per a nens de 3 a 13 anys en situació de desprotecció social. El programa d'intervenció psicosocial pretén contribuir a garantir una atenció integral als menors acollits, cobrint les seves necessitats emocionals, cognitives i d'integració social. Garantizar un apoyo psicológico a los niños para que puedan comprender cuál es su situación familiar e ir asimilando y aceptándolo, para que puedan para orientar a los profesionales, a los educadores, al equipo educativo que interviene y que son los que están al cuidado diario de los niños, y al mismo tiempo hacer un curso de formación interna al equipo para precisamente destinado a mejorar las competencias profesionales. Per a Padre Montalvo és molt important la formació dels nens i nines. Per això els motiven amb una participació activa a tasques escolars, a més de fomentar la participació social amb activitats d'oci i temps lliure. No somos un sustituto de una familia, ni lo podemos ser, pero somos un recurso social para los niños que están en esta situación. Per millorar la vida d'aquests nens, l'Ajuntament de Palma va cedir un solar per poder construir un nou llar per als menors. Així tindran més espai per a les seves necessitats i poder millorar el desenvolupament de la seva vida dins aquesta fundació. Está pensado especialmente para ellos. O sea, en vez de adaptarse a lo que hay, hemos procurado hacer una casa que esté adaptada a las necesidades de los niños. Entonces, pues bueno, van a ganar muchísimo en calidad de vida y en crear un hogar lo más parecido a una familia sin serlo, pero bueno, que facilite también el trabajo educativo con ellos y de reparación emocional. Entonces, pues ese es el proyecto, y esa es la idea del por qué el cambio. A més, està previst organitzar esdeveniments esportius i lúdics per poder recaptar dobbers per a les necessitats del nou llar. Ara, Padre Montalvo, amb la col·laboració de la Fundació Sa Nostra, ha iniciat un nou programa d'intervenció emocional individual per a adolescents, orientada a la resolució de conflictes per a una plena integració a la societat.